Hola a totes i a tots. Per finalitzar el mòdul 2 de protozous i els mínims contaminants de l'aigua i productes vegetals, ens queda una última lliçó, la 2.8, sobre el diagnòstic i la profilaxi de paràsits contaminants en aigua i vegetals. Comencem pel diagnòstic parasitari a l'aigua de rec i de beguda. Comentarem els mètodes tradicionals. Tenim dos tipus de mètodes tradicionals. El mètode de flotació per centrifugació amb solució de nitrat de sodi i el de sedimentació o Weilinger modificat, que empra una solució de tampó àcid acètica, èter o acetat d'etil o solució saturada de sulfat de zinc i solució detergent. En quant als avantatges i desavantatges dels mètodes tradicionals, hem de dir que com a avantatge es tracta de mètodes fàcils de reproduir al laboratori i adequats per a la majoria dels sous del mig, però presenten també desavantatges. No són útils per al diagnòstic de la majoria dels protozous. A banda dels tradicionals i per a millorar aquests desavantatges, s'han desenvolupat nous mètodes d'anàlisi de l'aigua, com el mètode de Weilinger modificat de la OMS. Aquest mètode és útil per al diagnòstic d'ous de nematodes intestinals i està recomanat per la OMS i per el Real Decret de 2007 de reutilització d'aigües depurades. En aquest anàlisi s'analitzen entre 1 i 10 litres d'aigua. Es fa una sedimentació senzilla, després un mètode difàsic i per últim una flotació en sulfat de zinc per a després fer el recompte d'ous en una càmera McMaster a 10 por o 40 por. Amb el Weilinger modificat es pot calcular el nombre d'ous de nematode per litre d'aigua amb aquesta fórmula, on cada lletra significa N, nombre d'ous per nematode per litre d'aigua, A, és el nombre d'ous que s'ha comptat a la càmera McMaster. X és el volum del producte final de la flotació en mil·lilitres. I la P és el volum del portaobjectes de la càmera McMaster, que sol ser de 0,3 mil·lilitres. Per últim, la B majúscula és el volum de la mostra original en litres. Un tercer mètode d'anàlisi de l'aigua és el de l'American Society for Testing and Materials, la ASTM Method, per a l'anàlisi d'aproximadament 380 litres d'aigua. Consisteix en 4 passos. Un primer pas seria la filtració en filtre de polipropilè d'un micron. El filtre es talla després i es dissol i es concentra per centrifugació. Després vindria una flotació en tubs de 50 mil·lilitres en gradient per col sacarosa. Per últim, se faria una reacció d'immunofluorescència per a la detecció de cist de Giardia i de oocist de Cryptosporidium spp. Una quarta possibilitat és el mètode d'anàlisi proposat per la United States Environmental Protection Agency, la USEPA, o el mètode 1623. Que es basa en la combinació de dues tècniques, una separació i recuperació de cis i oocis per immunomagnetisme, seguida d'una reacció d'immunofluorescència per a la detecció de cis de Giardia i oocis de Cryptosporidium. En relació amb la prevenció dels paràsits contaminants en l'aigua, unes consideracions. El tractament habitual de l'aigua amb halogenats, clor i iode, no és eficaç per eliminar la majoria de les formes de resistència parasitàries, cist i oocist de protozous o els ous dels helmints. I la filtració amb porus no molt petits tampoc és eficaç per a tractar l'aigua de beguda. És necessari l'ús d'un porus de 20 microns per als ous d'helmints i de 3 a 5 microns per als cist de Giardia i Entamoeba i d'un micron per als oocis de Cryptosporidium. Per tant, com els halogenats són ineficaços contra la majoria dels paràsits i la filtració permetria passar els virus, la protecció òptima requereix de dos passos per al procés de potabilització: un filtrat per un porus inferior o igual a un micron o coagulació o floculació, seguida de halogenització, preferentment amb clor. A més,
hi ha noves tècniques encara no totalment implementades que han demostrat la seva eficàcia contra les formes de resistència parasitàries, com els oocists de Cryptosporidium, que són més petits i més resistents. Aquestes tècniques serien l'ús de l'ozó, el diòxid de clor o els raigs ultraviolats. Per a la segona part de la lliçó, revisarem el diagnòstic parasitari en productes vegetals. El mètode de processat de les mostres vegetals pel seu anàlisi comprèn els següents passos. Tenim els vegetals en una borsa estèril, seleccionem les fulles exteriors, després preparem un flascó de vidre amb aigua estèril i submergim les fulles en l'aigua. Tindran que estar en repòs durant 24 hores per a després ser retirades i tornar a deixar en repòs una hora més. Passada aquesta hora, es decantarà l'aigua i es desestimarà les 3/4 parts de la solució. En la part que ens hem quedat, la ficarem en tubs de 50 ml i es centrifugarà el precipitat durant 10 minuts a 2.500 revolucions per minut. Per últim, se farà una preparació extemporània del precipitat amb solució de iode per a l'observació al microscopi, bé a 10 o a 40 augments. Pel tractament antiparasitari de l'aigua de beguda i dels productes vegetals, per a la profilaxi contra cist de protozous i ous i larves del minç, en el cas concret de l'aigua de beguda, com apuntàvem més abans, caldria bullir durant 10 minuts i perclorar con concentracions de 3 mg per litre, encara que en el cas de les larves i alguns ous pot ser suficient la cloració i filtració habitual. I per als productes vegetals faríem un tractament amb solució de iode a una concentració de 2.000 parts per milió durant 10 minuts. O un tractament amb àcid acètic entre el 5 i 10% durant 30 minuts. També seria útil una cocció a temperatura superior als 68 graus centígrads, però, de nou, en el cas de larves i alguns ous, pot ser suficient amb un rentat profund amb aigua potable. Així vos deixe unes cites bibliogràfiques i uns enllaços d'internet de lliure accés per a completar la vostra formació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per l'atenció.